Johnny English. Fa 5 anys era el millor agent. Sí. La va cagar a Moçambic. On està la puteta del jacuzzi? Desastre de l'MI7 a Àfrica. Ha de ser ell, per força? El nostre contacte només vol parlar amb ell. Però on està? Vas vindre així per a oblidar una vida de deshonra. Però el camí que has de fer cap a una vida nova no serà fàcil, English. L'MI7 vol que agafes el primer vol a Londres. Mestre, estic preparat. No. Finestra o corredor? Gràcies. Naturalment, senyor. Ara li passo la meva direcció a la pàgina web. Moltes gràcies. Intel·ligència britànica tosca. Bon dia, senyor. Passe la telefonada al centre de control. Sí, bon dia. Moltes gràcies. Bon dia, el puc ajudar? Johnny English. Pegasus l'espera. Mire a la càmera. En el web trobarà tota la informació. No somriga. Johnny English renaix. Pamela Thornton, directora de l'MI7. Johnny English.